meua ànima estima l'amor que dones al món. Les teues virtuts, els teus valors, la teua espiritualitat. Alhora que els meus sentits cerquen la teua corporeïtat, l'escalfor i el flaire de la teua pell, la collença de les teues mans, la teua veu, el teu somriure, la llum del teu esguard i, àdhuc, la humilitat que tens, la teua gran humanitat.